Avui parlem de la moda dels horts urbans. Terrassa s'ha convertit en una ciutat pionera en la regulació dels solars buits per a aquesta pràctica. La ciutat de Rubí recupera un dels seus edificis més emblemàtics, el celler cooperatiu. Tancat des del 1990, aquest equipament municipal torna a obrir les seves portes amb un ús encara per definir. La comarca de la Cerdanya podria tenir dues hores diferents si el govern espanyol tira endavant la possibilitat d'endarrerir l'hora, com el Regne Unit, Portugal o les Canàries. Consolidar el Festival Infantil de Música Petits Camaleons de Sant Cugat és l'objectiu en el seu segon any de vida. Uns concerts fets per grans amb un públic infantil no és una tasca fàcil. Avui a la Setmana del Vallès Occidental us volem apropar algunes de les històries que són notícia a la nostra comarca. Per començar, us volem explicar que Terrassa impulsa un programa per a la creació d'una xarxa d'horts urbans repartits per la ciutat. I és que la necessitat de gestionar de forma sostenible l'espai urbà i una creixent demanda per cultivar productes per l'autoconsum han portat a la cocapital del Vallès Occidental a intercedir amb els propietaris dels solars buits i a posar espai públic a disposició dels ciutadans. Terrassa és una ciutat pionera en la regulació de solars buits per la creació d'una xarxa d'horts urbans. Alguns dels objectius són recuperar el vincle amb la terra, convertir solars bruts en espais productius i donar una alternativa de vida a persones amb pocs recursos. L'objectiu que pretenia era donar ocupabilitat a persones que estaven en risc d'exclusió social, i bueno, les persones que participen, diguem-ne, doncs fan una valoració molt, molt positiva, perquè els hi ha permès, després de molts anys d'inactivitat, doncs tenir un objectiu, tenir un projecte, treballar-hi, conèixer altres persones, no? I finalment doncs, també consumir els productes que els mateixos han plantat. El passat mes de febrer, l'Ajuntament va acordar fomentar la creació d'horts urbans, posant en contacte els propietaris de solars en desús amb entitats i particulars que vulguin gestionar els terrenys. El que es va fer és tot un anàlisi de la situació actual i es va detectar que hi ha un munt d'espais a la ciutat que estan buits, i que previsiblement estaran bastants anys buits sense edificar o fer equipaments. Davant d'això i que cada vegada doncs, hi ha més necessitat social als diferents barris i que també hi ha més inquietud per tirar endavant projectes comunitaris, doncs, vam pensar que era una bona idea donar un ús a aquests espais que no en tenen cap i que estan buits. Amb aquest projecte també s'implica a les entitats, es fomenta l'educació ambiental i es creen espais més sostenibles. Algunes poblacions d'arreu de Catalunya ja s'han interessat pel projecte terrassenc. A Terrassa hi ha 9 projectes d'horts urbans, dels quals 2 ja estan en funcionament. Des de fa 2 anys, l'associació Plantem-nos gestiona un hort instal·lat en un espai públic al carrer Montserrat. L'altre funciona a la Maurina. Aquest grup promotor s'encarrega doncs, una miqueta d'organitzar-ho, coordinar-ho, fer les activitats, fer la sembra, la plantada, fem ecològic, fem les rotacions. I per mi ha estat una experiència, bueno, una de les millors coses que m'han passat últimament. És fascinant, perquè és una reconciliació amb la terra. Ja fa 6 mesos que l'associació Sembrant Ciutat treballa en aquests 900 metres quadrats. Una desena de persones participen d'un procés d'aprenentatge que alimenta una nova forma de vida. Ara per ara és un hobby, perquè el que estic fent aquí és aprendre, però també és una alternativa, també un altre tipus de vida, aprendre això, a cultivar la terra, també aprendre a menjar d'una altra manera, i també totes les persones que estic coneixent aquí, que ens anem coneixent, també tenen altres projectes i altres coses que encaixen també amb aquesta filosofia. El ser humano vuelve a interactuar nuevamente con la naturaleza y que se puede aprovechar cada espacio que hay en pro de producir, de cultivar algo, ¿no? Que luego pues, va a servir para un autoconsumo. Per a l'ús de terrenys públics, l'Ajuntament utilitza la cessió en custòdia urbana, un conjunt d'estratègies amb les quals el ciutadà s'implica en la gestió d'espais urbans.
En el cas de propietaris privats, aquests cedeixen voluntàriament el terreny i l'Ajuntament rebaixa l'impost del solar. En tots casos, el consistori garanteix una escomesa d'aigua. Aquest solar, situat entre els carrers Gregal i Tramuntana, al barri de Can Tossell, és el primer que gestionarà una associació de veïns. Es tracta d'una hectàrea pública de la qual se'n beneficiaran unes 20 famílies amb dificultats econòmiques i que es podran renovar periòdicament. La idea es que sea un huerto comunitario, no es parcelado, sino todo el que venga a trabajar, se hará unas comisiones, se harán unos horarios y todo el que venga a trabajar tendrá derecho a llevarse una parte de la cosecha. La idea es que si lo que sobre, la idea es que sobre para repartir entre las familias más necesitadas que no hayan podido venir a trabajar al huerto y al rebost. Can Anglada també compta amb un hort comunitari en un solar de l'Avinguda de Barcelona, on s'havia de construir una residència d'avis, un projecte que ha quedat aturat per la crisi. Ara fa uns mesos, tot just es llaurava la terra en el que representava l'inici perquè les famílies amb més problemes econòmics del barri poguessin treballar i treure productes d'alimentació per a l'autoconsum. Uns mesos després, unes 20 persones sense ingressos ja han après algunes nocions d'horticultura i han millorat la seva situació. A Terrassa hi ha uns 200 solars privats i uns 80 de públics de més de 500 metres quadrats. Tots ells podrien acollir un hort urbà si els veïns es donen més oportunitats d'una forma sostenible i ecològica. A finals d'aquest mes, Rubí tornarà a obrir les portes del seu rehabilitat celler, obra de César Martinell. Tot i que l'ús encara està per definir, aquest equipament de principis del segle XX tornarà a tenir vida, no pas amb 40 tines, però sí amb 21 que se'n conserven per no perdre un edifici històric de la ciutat vallesana. En Joan Socarrats i en Joan Lladó van néixer a Rubí i han viscut tota la vida. Havien tingut vinyes i el raïm que acollien el duien al celler cooperatiu. Un edifici que va deixar de fer la funció l'any 90 i que ara l'Ajuntament ha recuperat com a equipament municipal. Tots dos Joans van fer de secretaris del celler i algun càrrec més en la Junta. Durant anys van durir el vi que collien a les seves vinyes. Ara lamenten veure el celler sense activitat. Veure això com ha acabat i com ha acabat tot el tema vinícola Rubí, que és, això estava tot ple de vi. Inclús, ja ho he dit abans, has vingut de vendre tines amb most perquè no hi cabia el vi de Rubí. I arribar un moment que s'ha de vendre el celler perquè ja no hi ha aportació de raïm, és perdre una cultura vinícola Rubí que havia sigut. Però ens van donar una miserieta. Molt poc. Uns 30 milions de pessetes de tot el que hi ha aquí. Els orígens del celler es remunten al 1919. Després de la filoxera i d'uns anys de decadència, 119 pagesos de Rubí, la meitat dels que hi havia al poble, van decidir unir-se en cooperativa per baixar costos. Van encarregar la construcció de l'edifici a l'arquitecte César Martinell, autor d'uns 40 cellers catalans. El 75% de la població rubinenca es dedicava a l'agricultura i d'aquest 75%, tres quartes parts es dedicaven a la vinya. Al construir un únic edifici on es feia la producció, a sobre de tia costos, que era el que interessava en aquells moments, de manera que la població pogués sobreviure amb el seu treball directe. En Joan Socarrats i en Joan Lladó recorden especialment, al final dels anys 60, l'època de més esplendor del celler amb més de 400 socis. La sobreactivitat va obligar a ampliar la instal·lació. També ho recorda qui va ser president de l'entitat, Pere Comelles. Sí, els dos anys que es va haver de portar vi most de fora, perquè les tines no es podien omplir amb el most, que com que bull, llavors que eren sortit, llavors vessen, era envasat. I per això es va haver de treure una mica de most del que ja havia fermentat per donar cabuda al que faltava per collir. En aquests carrers hi havia cues de carros, de 40 carros, que anaven descarregant en els dos molls, sense parar, i hi havia 40 carros moltes vegades esperant-se, o sigui, anar. I esclar, llavors et trobaves tots els carreters, tots els d'allò, amics, gent que era allò, i fèiem una mica la conxorxa que diem nosaltres. Es havia intentat modernitzar-se, inclús arribar a fer el vi de qualitat, embotellat, com molts fan ara al Penedès. No es havia lograt mai. No es havia lograt mai, potser per falta de cultura dels mateixos pagesos que formaven part de la cooperativa.
L'arribada de la immigració i les riuades del 62 van transformar el teixit econòmic de Rubí i l'agricultura va donar pas a la industrialització. L'activitat vinícola va anar caient i l'any 90 els socis del celler que quedaven van decidir tancar-lo. La riuada va ser, diguéssim, el desllorigador d'aquest canvi d'agrícola a industrial. El créixer, el fer molts pisos, va venir molta gent, les indústries tenien molt peonatge aquí barat, es va fer un polígon industrial en una zona que tot eren vinyes, i això va atreure molta gent que vingués aquí. Com diu el tòpic, 70 anys del celler en funcionament donarien per escriure un llibre. De la quantitat d'anècdotes que es podrien explicar, n'hi ha una que destaca per tràgica. Aquí s'hi va morir un amic meu. Va quedar ofegat dins una tina. Un company meu de treball, i allò, ja fa, llavors tenia uns 25 anys, ara 70, sí, bueno, fa més de 50 anys, uns 50 anys. Després d'uns anys tancat, l'Ajuntament de Rubí va decidir rehabilitar l'edifici de César Martinell amb l'ajuda econòmica del govern espanyol. S'ha intentat conservar el màxim de l'edifici i alguns elements que aboquen aquell passat vinícola, però de les 40 tines només se'n vendenen 21. A la planta de sota només se n'ha respectat una per tenir una sala espaiosa. S'ha mantingut tots els detalls originals de façana. Són finestrals molt grans, amb molta ventilació, perquè aquí hi havia alcohol, i l'alcohol és molt important que hi hagi una ventilació perquè la gent que treballés pogués treballar correctament. No? El rehabilitat celler cooperatiu de Rubí s'inaugurarà oficialment el darrer cap de setmana de mes. Encara no es coneix quin ús es farà, però l'Ajuntament té clar que ha de ser un equipament obert als rubinencs. A petició del Congrés dels Diputats, el govern espanyol estudiarà els propers mesos la possibilitat que Espanya endarrereixi la seva hora i se situï en el fus horari del Regne Unit, Portugal i les Canàries. En cas que això passés i que per la seva banda l'estat francès decidís no fer cap canvi, la Cerdanya quedaria en una situació, si més no, curiosa. Des que l'any 1659 el Tractat de Pau dels Pirineus va partir Cerdanya entre els estats espanyol i francès, sovint el riu Raur ha estat més que una simple frontera i s'ha convertit en una barrera entre dos mons molt diferents. La frontera es va diluir força amb la integració europea, però ara es podria tornar a fer evident i tornar a dividir Cerdanya, en aquest cas entre dos fusos horaris. A petició del Congrés dels Diputats, el govern espanyol estudiarà els propers mesos la possibilitat que Espanya endarrereixi la seva hora i se situï en el fus horari del Regne Unit, Portugal i les Canàries. En cas que això passés, i que per la seva banda l'estat francès decidís no fer cap canvi, Cerdanya quedaria en una situació si més no curiosa. Quan a l'Alta Cerdanya fos una hora, a la Baixa Cerdanya seria una hora menys. Això podria tenir implicacions positives i negatives, més enllà de l'embolic inicial que podria generar entre els cerdans d'una i altra banda de la frontera. I en el nostre cas, doncs, està clar doncs, que hi hauria un canvi d'hàbits, ens podria arribar doncs, a sincronitzar-nos, doncs, si parlem també de l'hora de dinar, els francesos és típic doncs, que dinin al voltant del migdia, al voltant de les 12, aquí potser doncs, dinen més a la 1, quarts de 2, en aquest sentit doncs, podria tenir l'avantatge de sincronitzar-se en quant a ritmes laborals. Suposo que hi hauria sectors que també veurien la part negativa, no? Podria ser el sector de la restauració, que ara com ara doncs, els hi permet a les 12 estar atenent el públic francès perquè dinen a aquella hora i, doncs, i a partir d'un cert moment, a la 1, a quarts de 2, arriba el públic que no és francès, que, doncs, que té uns altres horaris. Tot i això, Moliner també remarca que si el canvi d'hora no ve acompanyat d'un canvi d'hàbits a la part espanyola, no tindrà cap sentit fer-lo. En aquest cas, assegura que a Cerdanya l'únic que farà serà embolicar la troca amb una hora diferent a cada banda, però sense una unitat real d'horaris. Hauríem de veure exactament què significa això, perquè si purament és un canvi de nom, doncs, si abans hi havia persones que dinaven a la 1 i ara canviem l'hora i aquella hora li diguem les 12, doncs bé, sí, podrem dir que ara dinem a les 12 i no tindrà més transcendència. Perquè aquí el realment important seria la segona part del debat, que si realment un canvi d'hora acaba provocant un canvi d'hàbits. Si hi ha un canvi d'hàbits, sí que llavors podem dir que tindria incidència. Per altra banda, si el debat central està amb el canvi d'hàbits, jo crec que això es pot arribar a plantejar igualment sense que hi hagi un canvi d'hora pròpiament, no? Perquè si no, al final seria purament un canvi de nom, d'aquella hora que dinem, aquella hora que ens llevem, aquella hora que anem a dormir. I jo crec que això va més enllà, no? Ho hem vist, per exemple, ara aquí a Cerdanya, doncs, amb el canvi
d'horari o el passar a fer horari intensiu a l'institut, això ha comportat també uns canvis a nivell de tot, a nivell de transport escolar, però també a nivell familiar, doncs hi haurà gent que li haurà provocat canvis en el sentit positiu o a vegades en sentit negatiu. Puigcerdà treu cada dia veïns de l'Alta Cerdanya que s'hi desplacen tant per comprar com per motius d'oci i que, si això tira endavant, hauran de moure les agulles del rellotge cada cop que creuin el Raür. De fet, aquest flux de ciutadans de la part francesa cap a la vila serà encara major quan s'obri l'hospital transfronterer. En el cas d'aquest equipament, sincronitzar els horaris dels àpats dels ciutadans de la banda francesa amb els de la banda espanyola seria una cosa positiva, però que per uns pacients sigui una hora i per als altres sigui una hora menys, podria arribar a ser un embolic. Des de l'Ajuntament de Puigcerdà asseguren que encara no s'han plantejat seriosament, però que si això tirés endavant, caldria seure's tots junts a estudiar-ne les conseqüències. Si veiem que aquesta qüestió, el debat avança i que es comencen a establir posicions, evidentment l'Ajuntament de Puigcerdà es manifestarà. Jo crec que hauríem de fer també el conjunt de la comarca, tenint en compte, com deia, que aquí som Alta i Baixa Cerdanya, que convivim, i per tant el tema del fuso horari és important, però en aquests moments encara, com que és un tema tan incipient que tot just es comença a debatre al Senat, no tenim una opinió formada com a consistori sobre el que seria més positiu per la comarca. Jo crec que també a l'hora de fer una posició de què seria el millor, crec que aquí haurien de parlar-ho totes les administracions cerdanes i també els diferents sectors econòmics implicats, l'agrupació d'empresaris, el comerç, l'hostaleria, el turisme, els serveis, els centres públics, els equipaments, escoles, sanitat, etc., que això ens ajudi a conformar una posició, sent conscients també, evidentment, de la força i del pes que tenim, no? Que, evidentment, no crec que aquest debat, quan es produeixi al Senat, malauradament l'opinió de la Cerdanya es tingui molt en compte. A l'Alta Cerdanya aquesta proposta encara es coneix poc. Tot i això, ja hi ha hagut membres de la societat civil i de la política comarcal que han expressat la seva opinió. Al nivell del cos i dels científics potser tenen la raó, jo no sé, no sóc capaç de dir-ho. Segurament que cada vegada que ens apropem del sol millor és pel nostre cos, però al nivell doncs, de Cerdanya seria una catàstrofe perquè, per exemple, entre Estavar i Llívia o qualsevol altre poble, la Guingueta i Puigcerdà, hi hauria una hora de canvi. Això passa als altres llocs, per exemple, Espanya i Portugal, però potser no tenen els mateixos lligams que tenim nosaltres a Cerdanya, i per la cohesió de la Cerdanya i la unitat de la Cerdanya això posaria un pal més a les rodes. De moment, tot plegat està a les beceroles i és el govern espanyol qui ha de decidir si es fa o no aquest canvi. Això fa que, de moment, ni comerciants ni restauradors vulguin aventurar-se a fer prediccions de si els afectarà de forma positiva o negativa. El que sembla clar és que, almenys al començament, la mesura comportaria canvis i més d'un embolic. I acabem amb el Festival Infantil Petits Camaleons, que compleix 2 anys de vida amb l'objectiu de consolidar-se com una de les propostes d'oci familiar més atractives de Catalunya. Durant 2 dies, diversos grups musicals de referència visiten Sant Cugat en el marc d'aquest festival que trenca la barrera tradicional entre espectador i músic. Música i nens són els dos ingredients principals del Petits Camaleons, el Festival Infantil de Música que se celebra anualment a Sant Cugat del Vallès a la tardor. Imatges com aquesta serien ben estranyes de veure en un concert de públic adult, però en el Petits Camaleons els nens tenen tanta importància com els artistes que hi participen. Els catarres són que canten cançons i m'agrada molt. A mi el que m'agrada més han sigut els catarres. Tenia com més ritme. Pues escoltar els gossos, mamasels, preguntar-li coses, sentir la seva música. Diversos cantants de referència del panorama musical català i santcugatenc pugen a dalt dels escenaris del festival, cosa que suposa un nou repte per a ells, el de tocar davant d'un públic exclusivament infantil i familiar. El que més ens emociona, o el que més ens agrada, és que alhora sigui familiar, perquè no només els nens s'ho passaran bé, sinó que els nens estaran amb les seves famílies, i nosaltres, que som pares, gaudim molt de poder fer una activitat
que en podem disfrutar tots, no només uns o només els altres. És una molt bona iniciativa, no només pel temps, que són curtets els concerts, sinó també pel so, que està adaptat a un volum més baix per no fer mal a les orelles. Creiem que és molt bona idea i els nens s'acostumen a anar a concerts, la cultura de fer concerts i tal, és molt bo i molt positiu, sí. Impulsat des de la productora No Sonores i el Teatre Auditori de Sant Cugat, el Petits Camaleons ja porta dues edicions a la seva esquena i pretén consolidar-se com la cita musical catalana de referència per al públic infantil. L'epicentre del festival és Sant Cugat, un municipi que compta amb una taxa de natalitat molt elevada. Es queda Sant Cugat, evidentment, es queda Sant Cugat perquè hi ha molts motius perquè es quedi Sant Cugat. És una ciutat en la que hi ha molts nens, ciutat de la infància, a més a més, doncs, les infraestructures que tenim a Sant Cugat difícilment les trobaríem en cap altre lloc. Per part meva, que sóc la iniciativa privada, diguéssim, jo treballo molt a gust amb l'auditori, per tant, a partir d'aquí, difícilment marxarà de Sant Cugat, difícilment. Durant un cap de setmana, els artistes desfilen per diversos escenaris del Petits Camaleons en concerts adaptats per als més menuts, en horari diürn, de mitja hora de durada i on la barrera entre el músic i l'espectador sovint es trenca. Molt bé, el que passa és que m'ha fet curt, m'han quedat cançons al cabàs, però molt divertit. T'obliga a estar molt viu, amb comunicació constant amb la canalla, i et posa a prova, perquè a la que no interessa no hi són, no? Vull dir que he disfrutat molt com un petit camaleó. Intentem tractar-los com adults dintre d'uns mínims de llenguatge, de comunicació, que et comuniques una mica diferent, però intentar fer un concert com fem amb les persones adultes però amb els nens, perquè al cap i a la fi, doncs, el festival, una de les coses bones que té és això, que està fent una cosa que normalment és per adults, però per nens, amb grups de música que escolten els adults o els nens, i bueno, això és una de les coses que hem pensat abans de fer-lo. La participació d'enguany ha assolit les 3.000 persones, una xifra que augmenta en 500 les de l'any passat. Les famílies santcugatenques han respost una vegada més a la crida, però entre el públic ja comencen a aparèixer visitants d'altres ciutats. Molt bona idea aquest festival perquè és una forma d'iniciar els petits en la música en directe i ja havíem vingut l'any passat i aquest any repetim. Havíem vingut l'any passat i bueno, personalment és per donar suport a una iniciativa que em sembla molt bona i perquè així passem un dia junts amb els nens compartint música. Ens hem vingut al festival perquè és una oportunitat per veure espectacles que ens agraden als pares, als nens i al mateix temps doncs, per compartir un dia amb els fills. I ens agrada molt ficar els nens dintre d'aquest món, perquè a ells també els agrada i disfrutant. El Petits Camaleons té garantida la seva celebració a Sant Cugat, com a mínim 3 anys més, una oportunitat per al municipi de consolidar-se com un referent nacional de l'oci infantil i familiar, tot plegat amb la intenció de satisfer els més menuts, un públic innocent però també molt exigent. I fins aquí la setmana Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat els nostres continguts i us esperem la propera setmana amb més i millor. Gràcies i fins la setmana vinent.